Amants dels llibres i degustadores de lletres, benvingudes a Antídot de Llibres. Un espai literari sense pretensions amb Vanessa D. i Roser Regolf. Benvingudes i benvinguts al programa literari on parlem de llibres sense saber-ne res més que el gaudi que ens produeix llegir-los i compartir les nostres impressions amb els altres, una idea que va sorgir i intentem aprendre cada dia amb els nostres comptes d'Instagram entrelínies.nesa i les ulleres de llegir. Recomana'm un llibre. Avui comencem i crec que també acabarem, no, el programa recomanant un clàssic que tu, Roser, ja has acabat i que jo estic degustant en aquest cas poquet a poquet. És Geneire, de Charlotte Bronte, especialment amb l'edició que ha publicat fa poc Bien Edicions dins la seva col·lecció El Club Victòria. Un clàssic per a mi amb majúscules, i això que ja reconec que encara no l'he acabat, i del que en parlarem durant tot el programa. Crec que esta setmana no podem deixar de recomanar cap llibre, no?, que no sigui este. Sembla mentida que pugui agradar tant a la nostra generació, o actualment, aquí sí que la llegisca, un llibre que va ser escrit fa gairebé 200 anys, fa 175 anys. I són molts anys. També et dic que el traspàs ha sigut bo. Jane Eyre no ha envellit, en aquest cas, gràcies a la traducció, no?, de sí. Marta Pera Cucurell. En parlarem ara a la ressenya. La ressenya. En el tracte amb persones de caràcter enèrgic i dur, antagònic al meu, no he sabut mai trobar el terme mitjà entre la submissió absoluta i la rebel·lia audaç. Esta és una cita de Jane Eyre, de Charlotte Bronte, un llibre escrit 175 anys, i ens podem preguntar com pot un llibre escrit fa tants anys robar-nos el cor. Ja us ben dic que sí, que ni els segles, ni les 600 pàgines, ni els girs de la trama s'han oposat a que Jane Eyre, esta obra mestra de Charlotte Bronte, reeditat en català per Bien Edicions, s'hagi guanyat el primer lloc, almenys el meu, al rànquing dels clàssics preferits. Perquè quan un llibre, com hem dit, està ben traduït, està ben editat, en aquest cas en un català, no?, adaptat als nostres dies, com el que fa Marta Pera Cucurell, les pàgines corren àgils entre els nostres dits. I si l'estil és el de les Bronte, doncs ja anem per passos. Jane Eyre és la història d'una nena òrfena, a qui coneixem amb només 10 anys, vivint amb la seva tia política, la senyora Reed, una dona déspota i malcarada que trenca la paraula del seu difunt marit de cuidar la Jane com si fos filla seva. Un dia, però, la Jane es revela, li pega un cop de puny al seu cosí, que també és odiable, el que es converteix en una excusa perfecta perquè l'envien de cap a l'escola per senyoretes Lugut. Aquell cau de fred i humitat on les nenes creixen famolenques i amb por d'emmalaltir, Jane hi passa 8 anys. Crec que són 6 com a alumna i 2 com a mestra. Fins que decideix deixar tot el que coneix allí per exercir d'institutriu a la mansió de Thornfield. Des de llavors, Jane es dedicarà a l'educació de la joveneta Adele Barnes, que té 8 anys. Adele Barnes és una nena custodiada pel senyor Rochester, un home ric i turmentat que només visita la mansió molt de tant en tant. Un dels motius és perquè a Thornfield s'amaga un secret. Així i tot, Jane farà que Rochester freqüenti més la mansió i trobi plaer en les seues converses, no?, fent que la noia acabi en una batalla en ella mateixa on es disputen la integritat moral i l'orgull contra el desig i l'amor. Em deixo posta més de mitja la novel·la per resumir, no només per a no fer-vos spoilers a tu tampoc, Vanessa, sinó que perquè siguéssiu vosaltres mateixos qui descobriguéssiu què s'amaga detrás de la història de vida, perquè al final seguim tota la vida de Jane Eyre, i que la descobriguéssiu vosaltres mateixos. En molts llocs he llegit que aquesta novel·la és una història d'amor, però jo crec que hi he trobat moltes més coses. El primer és la tossuderia que ha convertit a Jane Eyre en un dels personatges de la literatura universal referents del feminisme. Perquè en la protagonista veiem una joveneta estoica, modesta i abnegada, però també una dona apassionada, disconforme i rebel davant la injustícia asfixiant i patriarcal de la Gran Bretanya victoriana. I no només això, sinó que Jane Eyre no només renuncia als vestits, a les joies, als collars que mai havia tingut, sinó també la bellesa. I això és, segons diuen, perquè la gran de les tres germanes Bronte descria a la Jane com es veia ella mateixa. De fet, el primer cop que va publicar el llibre, ho va fer sota el pseudònim de Currer Bell, es deia Jane Eyre, una autobiografia.
El segon és aquest estil gòtic, fosc, d'espectres, d'ombres i de llum de la lluna, no? Que també barallen les Bronte, i com tot i que ja me va fascinar a Cims borrascosos, a Jane Eyre m'ha acabat d'enamorar. Si he de destacar un punt feble d'aquest llibre, i en els clàssics sempre passa això, que després quan els llegim a una època molt diferent trobem alguna pota coixa, és com parla sobre la salut mental. No us desvetllaré més, perquè si no l'heu llegit o si no l'heu acabat de llegir, és interessant que ho conegueu per vosaltres mateixos, però sí que hem de posar un apunt sobre aquest tema. Però en tot cas, tu que l'has acabat de llegir diries que és mínim. És una part del llibre que... Em refereixo al fet de que no s'adapti a la perspectiva que el veiem avui en dia, perquè sí que jo crec que hi ha molts de temes... Sí, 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 és mínim comparat a molts altres clàssics que sí que són molt més masclistes, que són racistes, en aquest punt hi ha això, que pot ser una mínima adaptació, no? Podria ser perfectament una novel·la actual. No sé si ho he dit, és que crec que aquesta és la ressenya més desordenada que he fet mai, però també que he gaudit més fent. Va ser considerada com... Bueno, sí que he parlat de que Jane Eyre era una de les grans protagonistes feministes, no? Però també es considera a esta obra, no? I sobretot a la manera d'escriure que tenia Charlotte i inclús de les tres germanes com molt feminista i precursora a una època, ja ho hem dit, molt patriarcal i molt masclista. Jo ja he reconegut al principi que no he pogut posar punt i final a la lectura, no perquè no m'hagi atrapat, és a dir, si algú m'està escoltant, a mi no és que se m'estigui allargant la lectura perquè no m'agrada, sinó és perquè no estic en una època en què totes les meves energies estan centrades en altres coses i la lectura al final s'està quedant en un terreny bastant llunyà. Per tant, t'agraeixo molt que no desvetllis massa cosa al final perquè sí que el vull acabar. Tot i que també és cert que quan llegeixo clàssics a mi no em molesten els spoilers, perquè he llegit molts de clàssics sabent quin era el final i en canvi els he gaudit moltíssim igual durant el procés. Jo, en el meu cas, Charlotte Bronte era l'última de les germanes Bronte que a mi em feia falta descobrir. Jo he llegit Cims borrascosos de Mary Bronte i La inquilina de Wakefield Hall i Agnes Grey d'Agnes Dan Bronte. Crec que ja ho he dit aquí moltes vegades, que per a mi La inquilina de Wakefield Hall era fins ara era el meu llibre preferit dels que havia llegit de les Bronte. Veurem quan acabe què passa, perquè he de dir que de Charlotte Bronte l'estic gaudint molt més la lectura, i això és el que deia, que a mi L'inquilina em va sorprendre molt pels temes que tractava i la manera com els tractava, no? I és el que comentaves tu. Jo crec que també en el cas de La inquilina de Wakefield Hall hi ha una obra molt feminista i una obra que posa en un moment en què no se'n parlava el tema de l'alcoholisme i del maltracte en el si del matrimoni a primera línia, i també en aquest punt gòtic i fosc que comentaves i que al principi no saps si realment és algo mundà o és algo d'un altre, d'un món paranormal, no? Passa una mica això, com passa també a Cims borrascosos. M'agrada molt, sí. Aquestes coses. Però en aquest cas, La ploma de Charlotte a mi em sembla molt més fluida, molt més elegant, i crec que potser això també es deu perquè fins ara els he llegit en castellà, en traduccions en castellà, algunes que estan bé, alguna dubtosa traducció, i en canvi aquesta que llegeixo en català, en aquesta traducció de Marta Pere Cucurell per al Club Victòria de Viena Edicions, que hem dit abans, m'ha encantat, l'he considerat, és com a molt elegant, i crec que és la traducció, perquè ja m'ha passat amb una altra autora del Cercle de Viena Edicions, en aquest cas del Cercle de Viena, que és amb la cosina Rachel, perquè és la cosina Rachel de Daphne du Maurier. La vaig llegir, em va agradar, em va fluir molt més, em va sonar molt millor que quan vaig llegir a Rebeca, que en canvi és molt més intensa, Rebeca, i la vaig llegir en castellà. Per tant, crec que és una qüestió de la traducció. I ara aquí em declaro ja fan de les traduccions de Marta Pere Cucurell, i crec que algun dia hauríem de centrar-nos a parlar de la importància de les traductores i traductors, perquè les obres, i especialment les clàssiques, que al final poden ser molt feixugues i molt carregoses en funció de la traducció, perquè el llenguatge és molt diferent, sí, ens arribiquen molt millor que les actuals. Fet aquest apunt de la història de Jane Eyre, que no he acabat de llegir, em destacaria, com em va passar amb les altres dues germanes, això, les idees avançades a la seva època que amaguen les seues obres, de com les seves protagonistes femenines eren empoderades, feministes, lluitaven contra les injustícies socials, tot i que potser ara amb la mirada actual en algun cas mos poden semblar
que es quedin curtes, però entesos en aquella època és impossible, no es quedaven curtes, anaven molt més enllà. I al final jo crec que els seus llibres amagaven idees que en aquell moment eren trencadores i transgressores, sí. I que segurament han sigut caldo de cultiu i inspiració per a totes les autores que hem trobat i que seguim després. Trobant després. L'autora de la setmana. I no podíem parlar de Jane Eyre sense celebrar l'existència de la seva autora, Charlotte Bronte. Us en deixem un tastet esta setmana. Charlotte Bronte, que va ser nascuda a Thornton, Yorkshire, el 21 d'abril de 1816, va néixer al poble de, en aquest poble del Regne Unit. Era filla de Patrick Bronte, un clergue d'origen irlandès, també escriptor, intel·ligent, auster i maníac, de fort caràcter, per això, i tenia cinc germans, Emily, Anne, Maria, Elizabeth i Branwell. Quan Charlotte tenia 5 anys, la seva mare va morir i ella i Emily les van enviar amb les seves germanes grans, Maria i Elizabeth, a l'escola de Clergy Daughters, on van emmalaltir de tuberculosi. Maria i Elizabeth van acabar morint a la mateixa escola que Charlotte li va servir d'inspiració per a crear Lowood, no? Després ve molt de Lowood en aquesta escola. Després, sí. Després d'aquestes tràgiques morts, la família treu a Charlotte i a Emily de l'internat. Seria la seva tieta Elizabeth Branwell qui s'encarregaria de cuidar-les. Les dues germanes comencen a imaginar mons fantàstics gràcies a la lectura de Blackwood's Magazine, una revista que rebia el seu pare. També llegien les novel·les de Walter Scott i els poemes de Lord Byron. I a la seva biblioteca, la biblioteca del senyor Bronte, que era un home culte, com dèiem abans, becat a Oxford, estava plena de clàssics de renom. Amb 16 anys, Charlotte se'n va viure a Rowhead, on va fer de mestra i va treballar fugaçment com a institutriu. Charlotte també tenia pensat fundar una escola privada de senyoretes amb l'Emily, un projecte que mai va veure la llum. En aquells temps, Charlotte Bronte va rebutjar la proposta de matrimoni del reverend Henry Nussey, germà d'una amiga seva. A més de casar-se, Charlotte va decidir marxar a Brussel·les amb l'Emily, on van assistir a una escola privada per millorar el seu francès. Mentrestant, Anne es va quedar a casa a cuidar el seu pare. En ella això tenia molt clar que això l'educació no li agradava. En aquell temps, pensem que les dones només podien o preparar-se per al matrimoni, per casar-se, o dedicar-se a ser institutrius i a l'ensenyança. Tot i que els estudis actuals han descobert que la Charlotte odiava ser mestra, mai cap de les germanes mai va contemplar el matrimoni com una sortida laboral, cosa també que destaca en aquella època. I va ser allí, va ser a Brussel·les, on la Charlotte es va enamorar del propietari de l'escola on anava, de Constantin Heger, un home que, per cert, estava casat i tenia família. La història, evidentment, no va funcionar i les germanes van haver de tornar a casa quan va morir la seva tieta. Però l'encaterinament cap al professor va perdurar en la gran de les Bronte. Amb la mort de la tia Branwell, l'Emily es va quedar com a administradora de la casa i Anne es va posar a treballar com a institutriu amb una família a prop de York, en què també va entrar a treballar i el seu germà com a professor particular de música. Les experiències de Charlotte i la petita herència que la tia havia deixat li van servir al seu retorn per plasmar la solitud, la nostàlgia i l'aïllament de Lucy Snow a la seva novel·la Billet. I el seu germà Branwell, el favorit del pare, molt dotat pel dibuix i la pintura, el van acomiadar acusat d'haver-se enamorat de la dona del seu patró i va començar a recórrer cada cop més a la beguda, acabant alcoholitzat i tuberculós. I és aquesta història, faig aquí un apunt, aquesta història del seu germà, la que diuen que inspira a un personatge masculí de la inquilina de Wilfrid Hall, de la Anne Bronte. I a Jane Eyre hi ha un moment que també parla d'un germà postís, no? D'un cosí, que és este que li pega, que també acaba morint, ho sento, és un personatge secundari, no acaba morint també sent, crec que, drogadicte, alcohòlic. Crec que la història dels germans, a les germanes els hi va afectar bastant i els hi va marcar. Sí. Al maig de 1846, quan Charlotte rondava la trentena, les tres germanes van publicar la col·lecció conjunta Poemes, sota els pseudònims Currer, Ellis i Action Bell. Va ser el tret de sortida que les portaria a seguir amb les novel·les, la primera de les quals va ser Jane Eyre, el 1847, que va tenir un èxit immediat. El mateix any es va publicar Agnes Grey, d'Anne, i Cims borrascosos, d'Emily. Sens dubte, tres novel·les, com no era habitual en aquella eren tres germanes, solteres, recluïdes en una casa, entre pàrams i un cementeri, escrivint novel·les, no? Que no era gens habitual en aquella època.
Anne, Emily i Charlotte eren tres dones intel·ligents i genials, però bé, la vida no les va tractar massa bé. Si més no, la tuberculosi va ser la maledicció de la família Bronte. Com havia passat a la seva mare, les seves germanes a l'internat i el seu germà més tard, Emily va morir tuberculosi l'any 1848 i Anne l'any següent, el 1849, un any després de publicar la seva segona novel·la, La inquilina de Whitfield Hall, mentre Charlotte estava escrivint Shirley, igualment sota el pseudònim de Currer Bell. Charlotte va caure en una gran depressió, així i tot, gràcies al seu editor, va fer grans amics amb els seus contemporanis, en especial amb la seva futura biògrafa Elizabeth Gaskell. Als 37 va publicar la seva tercera novel·la, Billet, i es va casar amb Arthur Bell. I a l'últim moment es va decidir casar-se el quart home que li proposava matrimoni. Dos anys després, estant embarassada, alguns diuen que va morir a causa de les complicacions d'un embràs tardà, però altres també diuen que li va tocar la tuberculosi. El seu pare, Patrick Bronte, encara va viure 6 anys més. Un cop traspassat, la seva família va desaparèixer com una planta estranya de la qual no es conserva llavor. El marit de Charlotte va manar destruir milers de cartes que l'autora havia compartit amb la seva amiga Ellen Nussie, però aquesta va guardar-les i les va publicar quan l'home va morir. Aquesta correspondència va ser clau per la biografia que anys després escriuria Elizabeth Gaskell, un llibre que quan acabi de descobrir a Jane Eyre passarà als meus pendents. I que, per cert, també acaba de publicar el Club Victòria, no? L'autora. Molt bé. Ho deixem aquí, avui. I tant. Fins la setmana que ve. Gràcies per escoltar-nos.